voy a aprovechar este acte para anunciarlos que ahir mateix van presentar en l'Ajuntament de Onda tota la documentació tècnica per a obtindre la llicència que l'alcalde m'ha assegurat que donarà en un temps rècord, a parlar de la setmana que ve, m'assusta tanta velocitat, per a construir la primera planta de combustible derivat del residu originat del rechaç d'una planta de triatge com la nostra. La primera planta de CDR de final de camí en la gestió d'una planta de basures. L'objectiu, i el dia l'apuntava l'alcalde, és que Reciplaça, una vegada més, sigui pionera i sigui la primera planta d'un pla zonal de la Comunitat Valenciana en residu zero. Que res de lo que tiren a la basura els 365.000 habitants als que dona servei este pla zonal acabi baix terra. Ni un gram de rechaç baix terra. Tot traient-li el màxim profit que se li pugui traure a la gestió, primer en la reutilització, després en el reciclatge i finalment convertir-lo en un combustible que ja avui Reciplaça està en condicions de tindre garantida la sortida d'aquest combustible mitjançant un acord signat amb una empresa cementera, una empresa de cements que durant els pròxims 10 anys té el compromís de comprar la totalitat del combustible que se genera en aquesta planta.